Iniciem ara les taules rodones d'aquest simposi sobre la memòria col·lectiva als mitjans. Aquesta primera taula doncs està relacionada amb el tema de la memòria en el periodisme. Aleshores, sota aquest títol s'han encarnat un seguit de ponències al voltant de la reflexió entorn al concepte de història o bueno, la frontissa entre història i periodisme, una mica també relacionat amb una idea que sempre plana en tots els textos, que diguem que el periodisme comença allà on acaba la història. I es parlarà també de la professió del periodista i de l'historiador o l'intel·lectual. S'incorpora també una reflexió sobre els límits de, podríem dir, de les disciplines, perquè es tracta sobre història i periodisme, però també sobre la ficció, sobre la literatura, sobre com la novel·la històrica tracta aquests temes de memòria. Hi haurà una reflexió sobre les fal·làcies vinculades a aquests tres aspectes, també amb menció a certa obra literària, i la pràctica periodística del dia a dia, el periodista amb el pic i pala, que ens explicarà doncs, la seva experiència i també les incomoditats d'aquesta experiència, de com el periodisme tracta un afer tan sensible com és la recuperació de la memòria, no? del passat. Aleshores, passo ja a la presentació dels ponents amb l'ordre en el que intervendran. En primer lloc, l'Enric Calpena, que és periodista i professor d'aquesta facultat, director del programa En Guàrdia de Catalunya Ràdio, presentador del programa Cronos de Televisió de Catalunya i comissari de Barcelona Novel·la Històrica. En segon lloc, intervendrà el David Serrano, la ponència que presenta l'Enric Calpena és Les fronteres difuses de la memòria històrica, de la novel·la La recerca historiogràfica passant pel periodisme. En segon lloc, intervendrà el David Serrano, que és professor també de la Facultat de Comunicació Blanquerna, director del CILEC, que és el Centre d'Investigació de la Literatura Europea Concentracionària, i assessor internacional de drets humans del govern d'Uruguai. Posteriorment intervindrà la ponència que presenta el David Serrano és Memòries democràtiques, qüestions terminològiques. En tercer lloc intervindrà l'Agustí Pons, que és periodista i escriptor i autor, d'entre altres llibres, de les biografies de Joan Triadú, Maria Aurèlia Capmany, Néstor Luján i Salvador Espriu, i dos llibres de caràcter memorialístic com són Temps indòcils i Cartes a Clara. I, finalment, l'Eduardo Martín de Pozuelo, que és periodista, redactor en cap i coordinador de l'àrea informativa de terrorisme de La Vanguardia, i la seva ponència és Periodismo de recuperación histórica cuando la memoria se hace incómoda. Molt bé, doncs dono la paraula a Enric Calpena, Les fronteres difuses de la memòria històrica, de la novel·la La recerca historiogràfica passant pel periodisme. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair als organitzadors que hagin tingut l'amabilitat de convidar-me i també als companys que tinguin l'amabilitat de suportar-me, que és una cosa, òbviament, al públic també. Què diferencia un assaig històric d'un llibre de divulgació? I un llibre de divulgació històrica d'una novel·la? I una novel·la històrica d'una ficció basada en el present? I un reportatge d'investigació de fets passats d'un article acadèmic d'anàlisi històrica? Hi ha diferències, és evident, però també és evident que les fronteres entre aquestes diverses maneres d'apropar-se al passat són en alguns punts molt primes. El tremp narratiu d'Alessandro Barbero, de Tom Holland, de Paul Preston o de Josep Termes no té res a envejar el de Ken Follett, de Lindsay Davis o de Colin McGullough, o, d'altra banda, el de Josep Maria Sòria, el de Néstor Luján, el de Jordi Finestres, per posar alguns exemples. Però, sens dubte, la voluntat d'apropar-se als fets és d'un caire ben diferent.
Cap d'aquests autors, se suposa, vol allunyar-se de la realitat d'un moment determinat, però mentre els quatre primers, els historiadors, intenten reproduir de manera comprensible els documents que es poden obtenir sobre els fets, els novel·listes agafen aquests documents i, sense por als buits documentals, refan algun fragment del passat procurant ser el més fidels possibles a les dades que tenen, però sense por d'introduir personatges ficticis o motivacions indocumentades per tal d'explicar els motors de les accions dels actors del passat. I els periodistes construeixen retalls del passat utilitzant una barreja entre tècniques narratives més o menys rígides i eines de recerca i reconstrucció de les fonts molt més atentes al testimoni oral, sense menystenir l'ús de documents, sovint en mans de l'historiador, que es converteix així en un dels testimonis de les fonts periodístiques històriques, aquell tècnic que sap treballar un element tan difícil de copsar com és un arxiu documental. Aquest debat que ara tan sols apunto sobre les fronteres que s'intueixen difuses entre les diverses maneres d'apropar-se al passat és curiós que s'hagi plantejat des del moment en què el concepte de memòria històrica hagi arrelat en la consideració social i especialment en la consideració política. Aquest concepte de memòria històrica neix a finals de la dècada dels 70 del segle passat, que és quan sorgeix amb força la tercera generació del que es va anomenar l'École des Annales, que impulsen el que ells anomenaran la Nouvelle Histoire, en part pel mimetisme del concepte anglosaxó no exactament paral·lel del Social History. Què és el que, a pinzellades gruixudes, pretenen aquests nous historiadors? Pretenen que la història no es preocupi més de les petites anècdotes que no permeten extreure'n significació i comprensió del passat per si mateixes, sinó que la història s'ha de preocupar d'entendre les diverses mentalitats que concorren en un context social del passat. Per dir-ho tal com ho deia Jacques Le Goff, l'historiador ha d'entendre les representacions col·lectives i les estructures mentals que conformen una societat. D'aquí vindrà el concepte de memòria històrica, encunyat per un altre nou historiador, Pierre Nora, conformada per aquesta gran suma de relats personals dels que s'han d'extreure els conceptes generals, menystenint l'anècdota personal poc generalitzable. Els britànics, amb algun afegitó nord-americà, es van sumar a la seva anglosaxona manera al nou corrent des d'una revista clau que encara existeix, Past and Present. Però ells, que estaven d'acord amb aquests grans paradigmes de la tercera generació dels annals, van portar la nova història cap a un marxisme més acadèmic. La mentalitat que volien estudiar els francesos només es podia copsar a base de comptar i recomptar, per exemple, censos emfitèutics, dades de mortalitat infantil i importacions de llana als Països Baixos durant els cicles de sequera. Entendre les mentalitats o aprofundir en l'anomenada història social, que, com deia Sir George Trevelyan, és la història de la gent sense política, porta a buscar una comprensió de la societat basada en fets quantificables i susceptibles de ser tractats estadísticament. Les causalitats històriques serien, si seguim aquest pensament, només de caràcter estructural i col·lectives. No és aquest el fòrum per criticar el mecanicisme i el reduccionisme sociològic de la nova història i de la història social, però sí que em sembla oportú per esment amb la gran influència que aquestes concepcions han tingut en la relació conflictiva del periodisme amb la història, o si volen, de periodistes amb historiadors. El periodisme acostuma a tenir una visió molt propera de la realitat, obligat per la seva funció, la de donar notícia dels canvis ocorreguts des del darrer moment en què es va informar abans, probablement ahir. Aquesta visió, que en termes de l'escola dels annals dirien evenementiel, dels esdeveniments, lliga molt poc amb les concepcions històriques que comentava i que han sigut hegemòniques en el nostre país durant prop de 40 anys i que encara avui en dia, malgrat que ja no formen part del corrent dominant entre la historiografia, tenen una influència important. El relat periodístic habitualment només utilitza els fets del passat com un element de comprensió del present o com una referència anecdòtica que contrasta amb el temps present. Però, abans de que se'n pugui malentendre, que habitualment el relat periodístic es faci servir així només es deu a dues causes ben comprensibles. En primer lloc, i malgrat pesi alguns historiadors, la història no és l'element clau de la immensa majoria de les accions humanes. I en segon lloc, en bona part d'aquestes accions, la història només és un element més que explica els fets.
No hi ha, doncs, una especial necessitat de la història en la quotidianitat, i això és el que causa que el periodisme sovint no tingui en compte aquesta ciència i que els historiadors menystinguin sovint també el periodisme que fan els seus contemporanis. Permeti'm una cita de Fernand Braudel, un historiador de la segona generació de l'Escola dels Annals, que em sembla oportuna. Tout travail historique décompose les temps révolus, choisi entre ses réalités chronologiques selon des préférences et des exclusives plus ou moins conscients. L'histoire traditionnelle, attentive au temps bref, à l'individu, à l'événement, nous a depuis longtemps habitués à son récit précipité, dramatique, de souffle court. Traducció aproximada, eh? Tot treball històric deconstrueix el temps dinàmic, escollit entre diverses realitats cronològiques, segons les preferències i exclusions de l'historiador més o menys conscients. La història tradicional atenta al temps breu, a l'individu, a l'esdeveniment, des de fa molt temps que ens ha habituat a la seva narració precipitada, dramàtica, de curta volada. Quina descripció, penso, més despectiva de la feina honesta i digna d'un periodista. Aquests corrents històrics que mencionava, Nouvelle Histoire i Social History, s'han de reconèixer que van tenir, però, de cara al periodisme, una aportació molt positiva. El fet de posar l'èmfasi en la mentalitat, en el context, que diríem nosaltres, és d'una època, d'un temps, posava en solfa la necessitat de tenir en compte una gran quantitat d'elements que la història política, la història econòmica o abans el positivisme històric havia menystingut. Aquests elements, malgrat que pels neomarxistes eren només interessants en tant quan eren quantificables, eren, són, els que ajuden a entendre, sens dubte, les característiques d'una època determinada enfront d'una altra. El periodisme, doncs, es converteix així en la font principal de coneixement dels fets contextuals d'una societat que d'aquesta manera es veu reflectida per les diverses vessants del món de la comunicació. Escoles posteriors que han superat les concepcions de les escoles ja comentades no han deixat en cap cas de remarcar la importància del context i han anat més enllà de les publicacions populars i dels diaris en el coneixement d'aquest context. Estic pensant en corrents com la microhistòria, en la història cultural o en la història de les representacions i de les idees en context. El periodisme, doncs, ha salvat el prestigi davant els historiadors per ser la representació dels elements de context que expliquen una societat. El periodisme els hi ha resultat interessant en quan explica el què passa, no com ni per què passa, o el que més ens ocupa avui en aquest simposi, com o per què va passar. L'estratègia de coneixement del periodisme, però, no ha resultat prou interessant per la majoria d'historiadors, que simplement no l'han tingut en compte. Quan el periodista, aplicant la tècnica que li ha servit per entendre els canvis d'un aspecte determinat de la societat, investiga el passat més o menys remot, sovint l'historiador reacciona amb sorpresa, no necessàriament ni molt menys negativa. És cert que la tècnica periodística d'apropament a la realitat difereix substancialment de l'estratègia de recerca de l'historiador. Per l'historiador, l'arxiu ha de ser la principal font. El document escrit, passat pel sedàs de la credibilitat de l'autor del document, és la clau de la construcció del relat per part de l'historiador. Però un historiador, vull ser just, no oblida pas altres fonts directes, encara que poden tenir una importància sovint més relativa. Per un periodista que investiga el passat, el testimoni dels presents en els fets pot resultar més entenedor que el document, perquè el relat del testimoni facilita la comprensió dels fets passats pels humans del present. Les societats canvien al llarg de la història, però els comportaments humans no. Per tant, els testimonis directes del passat, encara que aquests testimonis estiguin recollits en cartes o en llibres de memòries, alimenten la tasca investigadora del periodista que permet al lector del diari o de la revista d'avui en dia copsar la importància del fet del passat. Un exemple que em sembla molt diàfan d'aquesta tècnica periodística d'apropament al passat. A l'any 2003, el periodista Josep Maria Sòria va publicar a La Vanguardia una sèrie de 8 articles sobre l'assassinat dels germans Badia, produït el 28 d'abril de 1936. Sòria narra els fets i les seves conseqüències usant gairebé sempre fonts directes, bàsicament memòries i testimonis recollits o bé en llibres d'historiadors o bé en sumaris oficials. Sòria, de tota manera, no pretén construir un relat històric clàssic on la diversitat de fonts permet copsar diversos aspectes dels fets o fins i tot aprofundir en les qüestions contextuals que expliquen la societat catalana de la primavera del 36. Sòria accentua la narrativitat sense menystenir les possibles explicacions alternatives al seu relat.
A partir d'un cert moment, mostrant-li al lector la diversitat de testimonis que avalen una determinada línia d'investigació, dona més importància als fets que s'esdevenen i, sobretot, a les peripècies dels protagonistes, tant del principal assassí, l'anarquista Justo Bueno, com del periodista que en aquell moment més va investigar els fets, Avalí Ortiz Tísner. Per què Sòria va fer servir aquesta estratègia enfront d'una que hagués estat més escolàstica? Simplement perquè Sòria sabia que el receptor dels seus articles de La Vanguardia no seria el mateix, o com a mínim amb la mateixa actitud, que el lector de qualsevol dels llibres que han tractat aquesta qüestió. Ens trobem, doncs, amb una qüestió de fons que determina, em sembla a mi que decisivament, aquest problema que plantejava al principi. El segle XX, i no diguem el que portem de XXI, ens ha acostumat en tots els àmbits a ser molt conscients de la repercussió de la nostra feina, de tot allò que escrivim. Mai el concepte de publicar havia estat tan cert. Ara publiquem, fem públic, d'una manera inimaginable fa només unes dècades. Qualsevol escrit és susceptible de ser conegut per un públic molt més ampli que anteriorment. I molts d'aquests públics, a més, s'han fet molt conscients de la marxa dinàmica del present, de com els fets del passat influeixen el moment actual, de com les percepcions del present fan esment d'un determinat passat. Bona part dels receptors avui dels missatges comunicatius són conscients que observar el passat el distorsiona, al mateix temps que aquest passat distorsiona també el present. L'auge i la transformació en les darreres dècades de la novel·la històrica també exemplifica el procés que comento. La novel·la històrica és un gènere que es pot dir que neix a partir del segle XIX, un moment en què el romanticisme literari ja s'ha consolidat com a cànon cultural. Seran novel·les que busquen no tant la versemblança històrica com l'apropament a una realitat mítica, molt sovint un dels pilars del realment moral dels nous corrents nacionalistes que estan en aquell moment florint. Walter Scott, per exemple, buscarà les arrels escoceses en l'edat mitjana i en l'alta edat moderna, en novel·les com Waverley, Rob Roy o, encara que molt més fantasiosa, Ivanhoe, totes anteriors a 1820. John Fenimore Cooper farà el mateix amb respecte a les arrels nord-americanes a The Last Talking Series. La novel·la més coneguda serà L'últim dels Mohicans. Victor Hugo, Alexandre Dumas faran el mateix paper a França. Benito Pérez Galdós, amb episodis nacionals, serà qui conrearà millor el gènere en espanyol. Tots aquests autors, tret en certa mesura de Sir Walter Scott, excel·liran no només en la literatura, sinó també en el periodisme. Hem d'entendre que el periodisme que es feia en els dos primers terços del segle XIX només es pot considerar un precedent del periodisme que generarà posteriorment. Sovint, l'únic punt de connexió entre el que escrivien aquests autors i el periodisme serà el fet que els seus escrits siguin publicats en publicacions relativament periòdiques. Però sí que em sembla destacable que aquests autors, que d'una manera indirecta estan tractant el passat, publiquen els seus relats i comentaris tant com a llibre com en pamflet històric. La història que es feia en el segle XIX sovint no diferia substancialment dels relats més o menys reconstructius dels novel·listes. Llegir ara la Història de Catalunya, de Víctor Balaguer, de 1864, o la Història de la Guerra de la Independència en l'Antiguo Principado, d'Adolf Blanc, publicada el 1861, per posar dos exemples de llibres d'història molt populars a Catalunya durant dècades, no ens pot fer altra cosa que recordar l'estil florit de la novel·la històrica decimonònica. El periodista Verit Ventosa, que no va arribar a trepitjar mai al Marroc, publica poques setmanes després d'acabada la guerra hispano-marroquina de 1859-60 un llibre anomenat Españoles y Marroquíes, amb el subtítol Història de la Guerra d'Àfrica. El text és publicat primer en fulletons i després recopilat en un llibre. Què és Españoles y Marroquíes? Un llibre d'història? Una crònica periodística? Una novel·la basada en uns fets passats? Penso que ni el mateix Ventosa sabia en quin gènere es movia. Un cas similar, per exemple, és el de la biografia de Francesc de Paula Coelho, escrita pel periodista Seferí Tresserres i publicada a Barcelona el 1859. La biografia es va publicar també en forma de fulletó, dins d'una col·lecció de fulletons anomenada Crímenes Célebres Españoles. No resisteixo la temptació de llegir-los un fragment que em sembla il·lustra prou bé aquesta confusió entre història, periodisme i novel·la. Tresserres descriu el moment de l'assassinat de Coelho, líder del clandestí Partit Democràtic, a mans de policies disfressats de malfactors. Entonces todo es confusión. Entonces, en medio de la mayor oscuridad, se ven brillar algunas navajas. El combate se generaliza inmediatamente y el grupo se fracciona.
En la misma esquina de la calle se pelean unos, mientras otros de los agresores, apoderándose de un joven que lleva toda la barba negra y poblada, que es de una fisonomía simpática y de ojos centelleantes, le arrastran hasta el fondo de la calle, oscura como boca de lobo. Dura el combate como unos 10 minutos sin que se oiga otro ruido que el que hacen los palos chocando entre sí, otro rumor que el de las navajas al rasgar los vestidos y penetrar las carnes, otro acento que el aire sofocado de unos y las maldiciones que otros murmuraban. Novel·la segur, crònica periodística potser, però llibre d'història no ho sembla. Doncs bé, al final d'aquest llibre es recullen les fonts emprades i de manera sorprenent queda clar que les fonts són les que utilitzaria qualsevol historiador. Entre d'altres, el sumari complet del judici que es va fer sobre el cas i que recull fil per randa l'escena que acabem de sentir. Per tant, un cop més, la distinció entre periodisme, història i novel·la queda molt desdibuixada. El cert és que, tal com comentava abans, el pas dels anys i l'aparició d'escoles historiogràfiques més modernes i estils periodístics més sobris i estrictes han facilitat la llunyania d'aquests dos camps. Respecte a la literatura, els gustos literaris també han canviat i difícilment s'admetria entre els lectors actuals un estil tan pompós i recarregat com el de l'exemple anterior. Molt bé, així doncs els tres camps són clarament confusos, però no vull que els arbres no ens deixin veure el bosc. Que història, periodisme i literatura puguin tenir camps comuns amb respecte a l'ús de les dades del passat no vol dir que no siguin evidentment diferents. Com va dir Albert Einstein, les teories han de ser tan simples com sigui possible, però no més simples. Si la base de continguts pot ser, encara que molt, molt sovint no és la mateixa, igual entre els tres camps, vol dir que la diferència de base no estarà en el fons, sinó en la forma. L'escriptura històrica no s'hauria de confondre, almenys amb els temps actuals, amb la crònica periodística ni amb la novel·la històrica. Però el problema tampoc acaba de raure aquí, penso. Els vaig a proposar un joc. Provin a endevinar a quin tipus de gènere pertanyen els tres fragments contemporanis que ara els llegiré. No els diré fins al final a qui pertany cada exemple. Primer exemple. El rey ofreció un salvoconducto si los miembros de la Cámara de los Comunes regresaban a Westminster. Algunos diputados volvieron sigilosamente y con inquietud. Aquella misma noche aumentaron los rumores de que el Parlamento tenía intención de acusar a la reina como reacción a los constantes informes de que se estaba involucrando en conspiraciones. El rey se alarmó. Entonces Carlos tomó una medida sin precedentes, acudió a la Cámara de los Comunes en persona con la intención de arrestar él mismo a 5 alborotadores en concreto. Se llevó consigo a 400 soldados armados con alabardas, espadas y pistolas. Segundo ejemplo. Era tan maravilloso el espectáculo aquella mañana de mayo del año 1910 en que 9 reyes montaban a caballo en los funerales de Eduardo VII de Inglaterra que la muchedumbre, sumida en un profundo y respetuoso silencio, no pudo evitar lanzar exclamaciones de admiración. Vestidos de escarlata y azul y verde y púrpura, los soberanos cabalgaban en filas de 3, a través de las puertas de palacio, luciendo plumas en sus cascos, galones dorados, bandas rojas y condecoraciones incrustadas de joyas que relucían al sol. Detrás de ellos seguían 5 herederos al trono y 40 altezas imperiales o reales, 7 reinas, 4 de ellas viudas y 3 reinantes, y un gran número de embajadores extraordinarios de países no monárquicos. Tercer y de reexemple. El comandante de la fuerza era Sir Edward Pakenham, 1778-1815, un retoño de la nobleza angloirlandesa, originario del castillo Pakenham, en el condado de Westmeath. El gran duque de Wellington se había casado con Catherine, la hermana de Pakenham, pero hasta allí llegó la aproximación de este jefe al genio militar. Nadie dudó jamás de su coraje. Con el grado de mayor general, sirvió a las órdenes de su cuñado en Salamanca, 1812, y tuvo su oportunidad cuando Wellington le dije que llevase su división directamente hacia el centro francés con estas palabras: «Ned, ha llegado tu hora». Pakenham rompió la línea francesa y, según dijo Wellington en su despacho, de este modo se ganó la batalla, aunque el propio Wellington reconoció: «Quizá Pakenham no sea el genio más luminoso». Difícil, distingir els tres, i ja els dic que són tres gèneres diferents.
Els hi desvelo les incògnites. El primer fragment, el que parla dels primers xocs entre el rei Carles I d'Anglaterra i els parlamentaris, els fets que desencadenarien d'alguna manera la primera fase de la Guerra Civil Anglesa, és del llibre Rebeldes i Traïdores, de Lindsay Davies, una de les millors novel·listes històriques del moment. Fragment de novel·la històrica, per tant. Segon fragment, el que parla dels funerals del rei Eduard VII del Regne Unit, és un dels més coneguts dels llibres d'història escrits en el segle XX. Així comença Los Cañones de Agosto, un llibre sobre els prolegòmens i les primeres setmanes de la Primera Guerra Mundial, escrit per l'historiadora nord-americana Barbara Tuchman, història acadèmica, per tant. El tercer exemple, el que comenta la poca traça del cunyat del duc de Wellington, el general Edward Pakenham, és de Paul Johnson, un periodista britànic que va publicar-lo al diari The Times i posteriorment va recollir-lo en un llibre anomenat El nacimiento del mundo moderno. Periodisme, en definitiva. Oi que no és fàcil de distingir? No és, doncs, en l'estil literari on podem trobar les diferències clares i inequívoques entre els tres camps esmentats. Les diferències estan en altres aspectes que, no per obvis, no vull deixar d'esmentar. En primer lloc, la referenciació de les fonts. Encara que molt sovint l'aparell bibliogràfic de qualsevol dels tres camps és prou important i pot ser en els seus trets bàsics molt similar, a l'hora de la veritat, la dimensió de referents bibliogràfics i documentals dels historiadors és molt superior al dels novel·listes i els periodistes. En contra d'això, es podria citar un exemple tan conegut com el llibre Guillaume Le Maréchal o Le Meilleur Chevalier du Monde, de Jacques Duby, un dels llibres més importants dels darrers 50 anys sobre l'edat mitjana i on no hi ha ni una sola cita bibliogràfica o documental. És cert, però això va ser un desafiament de Duby al món acadèmic. Recentment, el doctor José Enrique Ruiz Domènech, deixeble de Duby, ha completat l'aparell bibliogràfic del llibre del seu mestre i ha constituït una tasca documental. Tot està documentat. Segon, la utilització de cites literals acotades. Són especialment habituals en el periodisme històric i no tant en els llibres d'història i del tot inexistents en les novel·les. Tercer, l'aparició de personatges ficticis inserts en l'estructura narrativa. Això només és present i és un símbol clar de novel·la històrica. Quart, la comparança amb l'actualitat del moment de publicació de l'obra, molt habitual en el periodisme, molt poc habitual en el text històric, inexistent del tot en la novel·la. Cinquè, l'extensió, sovint llarga la novel·la, d'extensió molt més variable en el text històric, curta relativament en el periodisme. Sisè, el format de publicació, en forma de llibre en editorials literàries en el cas de la novel·la, en els diversos sistemes de distribució periodístic, premsa diària, premsa no diària, premsa digital, en el periodisme, en editorials d'assaig o en revistes acadèmiques en el cas d'història. Aquest llistat tan obvi, d'altra banda, no pretén ni molt menys ser exhaustiu. Hi ha altres diferències. En conclusió i per acabar, una de les funcions de l'historiador, del periodista i encara que sembli paradoxal, del novel·lista històric, és la transmissió d'un coneixement honestament considerat com a cert a uns públics determinats. En aquest sentit, ens podríem preguntar si fa millor o pitjor història qui buida un llibre de defuncions d'una parròquia, qui assessora una producció cinematogràfica sobre una batalla del passat o qui escriu una novel·la que facilita el coneixement d'una etapa determinada. La transmissió del coneixement adquirit és segur l'obligació de l'historiador. Potser el matís estan pensant el públic al qual va dirigir aquesta transmissió. Heròdot segur que no va pensar en l'acadèmia quan va escriure història, però segur que Josep Fontana o Jordi Nadal, per posar dos exemples, sí. Escriure història en el segle XXI no és, penso, necessàriament escriure història per la societat de masses actuals, però sí escriure-la per algú de la nostra societat del XXI. Història, periodisme i literatura, sempre que miren al passat, conflueixen, vull suposar, en la seva mirada honesta. El passat, penso, ha de ser abordat des del present amb l'honestedat de voler-lo treure a la llum a través de les eines que hem decidit agafar, siguin les eines de l'historiador, del periodista o del novel·lista històric. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passarem ara a la presentació del David Serrano, de la seva ponència titulada Memòries democràtiques, qüestions terminològiques.
i recordar-vos també que disposem aproximadament d'un quart d'hora per després tenir temps per fer preguntes. Molt bé. Moltes gràcies. Procurarem centrar-nos en el quart d'hora. En primer lloc, el meu agraïment també que a les organitzadores del seminari i del simposi perquè hagin pensat en mi per poder fer algun tipus d'aportació. En aquest sentit, jo el que he de dir és que parteixo de la meva experiència, potser a partir d'aquí quedarà més clar per què plantejo el que plantejo, perquè canviaré completament de registre respecte al que ha fet l'Enric. És a dir, el meu acostament ha estat des de la literatura, sempre la literatura relacionada amb els camps de concentració, aquest és el punt de partida, i després les meves recerques s'han ampliat en els camps de la repressió franquista i repressió nazi, i darrerament també he ampliat, saltant l'Atlàntic, en el que és la repressió en les dictadures argentina, però especialment l'uruguaiana. Per tant, aquest és el meu punt de partida. Són una mena de punts que serveixin després per poder debatre. Entenc que, a més, l'escassetat de temps i la simplificació a què ens veiem obligats farà que hi hagi aspectes que quedin apuntats d'una manera massa parcial, però en fi, era la dèria que jo tenia i al voltant del que jo podia aportar. En aquest sentit, els mitjans de comunicació per mi són el punt de partida com l'altaveu de tot allò que amaga l'imaginari col·lectiu en aquests moments. És a dir, jo crec que estem en un moment de gran desmemòria, una desmemòria que intueixo que no és atzarosa, sinó que és una desmemòria buscada, conscient, i que tenim a través d'aquests mitjans una sèrie d'indicadors que ens fan pensar per què es produeix, a qui interessa i, en tot cas, cap on ens porta. Jo, només per començar, he recollit, d'una manera completament atzarosa, una sèrie de situacions que els mitjans ens han apuntat, que voldria llegir, una mena de llistat no exhaustiu ni estadístic, i en el qual el que menys m'interessa és qui són els actors principals que ho fan, per això els obviaré. Començaria parlant per l'atac neonazi a la delegació del govern de la Generalitat a Madrid, en el qual els seus membres, després de passar 24 hores a la presó, aquell mateix l'endemà al vespre ja sortien en diverses televisions. Considerat, per cert, ahir, jo sóc filòleg i per tant m'hi fixo en això, un acte vandàlic, cosa que no deixa de ser un eufemisme bastant estrany, però no cal que ens anem a Madrid, és a dir, tenim una sèrie d'accions com ara les salutacions nazis de dirigents polítics juvenils de Xàtiva i Gandia, afiliats d'un partit de Valls es passegen amb banderes nazis, el responsable d'un partit polític d'Altafulla compara independentistes amb nazis, on hi ha dues imatges i has de buscar les diferències, els responsables d'un partit de Sant Joan de Vilatorrada declaren nazis als independentistes, un portaveu d'un partit polític estatal compara les banderes nazis amb la republicana i després, seguidament, diu que la república va provocar 1 milió de morts. La secretària general d'un partit estatal declara que els escratxes són propis de nazis i feixistes, un diputat estatal denomina nazi qui parla del concepte de País Valencià, una delegada del govern participa i reparteix medalles en un acte a excombatents de la Divisió Azul i després també considera que la plataforma d'afectats per la hipoteca són nazis. Un ministre de Defensa anterior fa desfilar junts un representant de la divisió Leclerc que allibera París amb un membre de la divisió Azul i considera que això és un acte de reconciliació. Un exministre equipara el PSOE amb els nazis davant del jutge Ruz, que porta el cas Bárcenas, o un expresident d'una comunitat autònoma afirma que Mas està provocant un atac a la democràcia com ho van fer Hitler o Mussolini. Ja heu vist que són simples accions que els mitjans de comunicació han fet d'altaveu i que, per tant, estan en l'ordre del dia. No? Aquest ús interessat i gens atzarós de la desmemòria, en el qual crec que la justícia, aquesta manca de sensibilitat que té la justícia, és un indicador també molt important, fa que es perpetuïn un seguit de fal·làcies que fa uns anys es donaven per superades i que, com comentava també fa poc amb l'Andreu Mayayo, company d'Història aquí a la Facultat d'Història de la Universitat de Barcelona, tornen a estar sobre la taula i s'han de tornar a debatre i s'han de tornar a discutir. Jo m'he centrat en tres, perquè no hi ha més temps. La primera és el mite fundacional de la democràcia. El segon és l'acceptació de la impunitat equitativa, que a més s'accepta d'una manera pràcticament convençuda
per molts sectors, alguns dels quals de manera bastant increïble, i de l'altra, aquesta necessitat de l'oblit, el perdó i la reconciliació. Encara estem en aquest debat quan és obvi que Europa és un debat altament superat. Sobre el mite fundacional de la democràcia, que és aquest en què es planteja que hi ha uns senyors, uns visionaris que agafen el poder per les armes, aniquilen la major part d'adversaris per evitar mals majors i després tenen la suficient lucidesa com per liderar un procés natural cap a la democràcia, és obvi que això té unes repercussions quan s'accepta d'aquesta manera, que és aquesta transició natural cap a la democràcia, perquè de fet les classes dirigents que la fan són les mateixes que ja manaven abans. En aquest sentit, jo voldria destacar quines conseqüències té, només en destaco una perquè no tinc més temps. Una, perquè l'hem treballat en un grup de treball que hi ha al Memorial Democràtic, que es diu Exili, Deportació i Holocaust, en què durant l'any passat ens vam dedicar a fer un buidatge de tots els llibres de text que hi ha a Catalunya, d'història i de literatura, per analitzar com es tractava el període comprès entre 1939 i 1975. I us he de dir que, per sorpresa nostra, encara hi ha llibres que es venen molt, dos, de dues editorials diferents, en què l'anàlisi de la unitat didàctica d'aquest període s'estructura en tres parts. Primera part, autarquia i racionament. Segona part, desarrollismo i miracle econòmic. I tercer, crisi final del sistema. És a dir, eufemismes, reducció descriptiva, escèptica i absolutament amoral, a part, lògicament, de faltar la veritat. En segon lloc, una conseqüència d'aquesta primera fal·làcia és la de la impunitat equitativa. És a dir, hem acceptat, bàsicament, que des de la transició, amb aquest pacte que es va fer, que hem reglamentat amb una llei d'amnistia del 76, que després es reformula el 77 i que insisteix en la declaració del govern de l'any 86, i finalment que també de manera implícita fa referència a la llei de memòria històrica o de reparació del 2007. S'accepta d'alguna manera que les víctimes són totes iguals. D'acord? L'únic, ara hi insistirem en aquest tema, l'únic que ha transgredit aquesta llei de puni final que significava la llei d'amnistia és el jutge Garzón, un jutge controvertit, serà com sigui, farà malament els seus textos, serà el que sigui, però és l'únic que posa en dubte les mancances del sistema democràtic i que evidencia que la llei de puni final, que a més, des de l'ONU és una llei que es dona absolutament per abolida en tots, en tots els períodes transicionals, s'ha de revisar, cosa que sembla ser que en aquest país no interessa a ningú, i ha de ser a través d'una via indirecta, que és la justícia argentina, la que pugui recuperar la reparació de les víctimes del franquisme, entre d'elles de les 30.000 nens desapareguts durant el franquisme. Aquesta igualació, que és una gran fal·làcia, parteix de la base que tots els dos bàndols van cometre atrocitats i sempre descontextualitzadament, sense explicar-ne les circumstàncies, simplificant i, per tant, arribant al punt de la banalització. Contra això, les dades. Les dades són les següents. En la repressió a la rereguarda en territori republicà és de 49.272 persones, de les quals 6.800 és de la repressió anticlerical, el 13%. Jo només apunto que alguna cosa hi deu tenir a veure aquest document, que és la carta col·lectiva de los obispos españoles a los obispos de todo el mundo con motivo de la guerra d'Espanya, firmat a Pamplona l'1 de juliol de l'any 37, signat per tots, un document bastant desconegut, signat per tots els bisbes de l'Estat, menys dos, curiosament catalans, en què s'hi diuen coses com ara que el cop d'Estat i la guerra queden teològicament justificades i on reclamen l'aniquilació de la República i de sus defensores. Clar, quan un es llegeix aquest document, que se l'ha llegit sencer, queda bastant parat.
És obvi que és posterior a la repressió, a la principal repressió religiosa, però jo no ho dic per això, ho dic pel que hi ha en el rerefons de les justificacions. I ho diu algú precisament com jo, qui el meu avi va ser represaliat, era director de la Caixa d'Estalvis de Sabadell, va ser represaliat durant 2 anys pel fet de ser catòlic, és a dir, que no sóc sospecte de ser un personatge perillós. En canvi, si partim dels 49.272 en la rereguarda republicana, en la rereguarda nacional durant la guerra, 130.199. Es multiplica pràcticament per 3, amb la qual cosa ni tan sols l'equiparació és certa. Això fa que nosaltres ens hàgim acostumat a situacions tan estranyes com el monument ecumènic que hi ha a Valls, que és un monument a la victòria dels vencedors, on hi ha un poema de Salvador Espriu que parla de la comprensió entre les persones, és a dir, una aberració absoluta. Jo recordo que comentant aquesta situació, com la de la desfilada de la divisió Leclerc amb la divisió Azul, amb el director del Museu dels Perpetradors de Berlín, el museu que hi ha dedicat als responsables del genocidi nazi, ell em deia que era absolutament impensable a Alemanya dedicar un minut de silenci als jueus gassejats a les cambres de gas i immediatament després, un minut de silenci pels alemanys que ocupaven França i van ser assassinats per la resistència francesa. És a dir, no els hi cap al cap una cosa d'aquestes. Com a concepte, no hi ha a nivell comparatiu, que és el que he fet jo ara mateix, no? Sembla una obvietat haver de dir que una cosa és la repressió en temps de guerra i una altra cosa és la repressió d'estat posterior en temps de guerra. En aquest sentit, personatges com, aquí jo he dedicat una certa recerca, com en Serrano Súñer, que és el responsable últim de que 15.000 republicans vagin a parar als camps de concentració, aquest senyor va morir amb 102 anys al seu llit, després de diversos intents de múltiples associacions per portar-lo davant de la justícia, simplement per deixar clar, no per venjança, per deixar clar que ell era el responsable de la mort del 70% aproximadament d'aquells republicans. Per últim, l'última dada, i avanço perquè em sembla que ja no em queda gairebé temps. La repressió en temps de pau s'estima, els estudis més rigorosos, entre 100 i 192.000 persones assassinades. 102 camps de concentració, 450.000 persones treballant en batallons de treballadors. En tercer lloc, com a conseqüència d'aquestes dues fal·làcies anteriors, ens ubiquem en el tema de l'oblit, el perdó i la reconciliació. I el primer que ens hauríem de plantejar és, normalment, qui demana això? Jo deixo la interrogació retòrica, lògicament, eh? És a dir, responeu vosaltres qui demana això i potser entendrem el que vol significar. És a dir, és curiós que es demana l'oblit per no obrir ferides del passat. Ahir vaig recollir una frase del portaveu d'un partit al Congrés dels Diputats que deia, en referència a l'atac a la delegació del govern de la Generalitat, a l'amenaza fascista no se le hace frente abriendo viejas heridas. Ens demana que oblidem. I per tant, d'aquí que considerem que això és un acte vandàlic. Si no ataquem el problema, evidentment el problema no existeix. Això quan encara la gent està buscant els seus familiars a les cunetes, a les fosses comunes, o descobreix amb absolut astorament que els seus avantpassats que van lluitar per les llibertats estan actualment enterrats al Valle de los Caídos, que és un dels actes, una de les perversions més estúpides, jo diria, que tenim avui dia. I ara us volia llegir una frase d'una persona que tots hem llegit i que em sembla que ens fa reflexionar força. No dic de qui és, faig una mica el joc del Calpena, que el fa millor que jo, reconec. Pensem-hi. Diu, la veritat és com no pot perdonar. Pot intentar rescatar. Es pot i cal discutir, però tenim el deure de jutjar, no de perdonar. Tenim el deure de jutjar, no de perdonar. L'autor d'aquesta frase és Primo Levi.
Primo Levi, aquí normalment reivindiquem per reflexions d'un abast no tan domèstic, perquè ens és més còmode, això també hi hauríem de pensar, ens és molt més còmode reflexionar sobre l'Holocaust que sobre el nostre passat domèstic. Primo Levi diu que el que cal és jutjar, el que no es pot és perdonar, perquè òbviament els morts no es poden rescabalar. I em sembla que és una reflexió molt interessant i que a més dilueix tot aquest argumentari de l'oblit que associa a més el fet de recuperar la memòria amb la venjança. Fixeu-vos que qui parla d'oblit sol parlar, quan es recupera la memòria, de venjança, que em sembla bastant simptomàtic, no? I aquí es parla de jutjar, no de perdonar. Salto per anar cap al final. Jo crec que l'important és deixar de pensar que la memòria és un imperatiu moral, que és el que reivindica majoritàriament avui dia, la memòria és un imperatiu moral, perquè això el que fa és situar la recuperació de la memòria estrictament en els individus, cosa que és imprescindible per dignificar i per reparar les víctimes dels fenòmens totalitaris. Però hi ha d'haver una visió superior a tot això, és a dir, hi ha d'haver una anàlisi global del que són aquests fenòmens, perquè si no, el que fem és el que alguns han anomenat situar-nos en una posició de comoditat compassiva. Pensem, pobrets, i ja està. La memòria està construïda en el nostre país únicament mirant a les víctimes, imprescindible. D'acord? Però no oblidem que en el nostre entorn, gent amb més experiència en el treball sobre la memòria, i parlo de dos casos que jo conec, que és Alemanya i l'Uruguai, han canviat el focus, primer l'han situat més amunt i en segon lloc han girat el focus també cap als perpetradors. I l'han girat per una qüestió molt senzilla. Si volem que realment la memòria també serveixi com a prevenció davant dels totalitarismes, cal conèixer qui en són els responsables. Jo quan vaig visitar el Museu dels Perpetradors de Berlín em vaig preguntar de seguida si seria possible que en aquest país tinguéssim un museu similar. No m'imagino un museu on s'expliqui la figura de Serrano Súñer, la seva vida familiar, els seus textos, les seves decisions. No me l'imagino. No me l'imagino perquè és, en aquests moments jo crec que és absolutament implantejable i per tant ens situa molt a les beceroles de la feina que ens queda per fer. Per últim, Primo Levi, quan parla de que el perdó és impossible, al final diu l'únic que cal fer és explicar i fer saber. Explicar i fer saber el coneixement i prou. En aquesta línia, i jo que també m'he dedicat durant molt temps a l'estudi de la didàctica de l'ensenyament, jo crec que ens hem de plantejar com és, i amb això acabo, com és que en aquest país els nostres fills, els nostres estudiants, no llegeixen autors imprescindibles en altres països perquè tenen una cultura democràtica molt més avançada. És a dir, aquí s'ha deixat de llegir l'Amat Piniella, es va llegir 3 anys, jo crec que hauria de ser lectura obligatòria, però s'hauria de llegir obligatòriament a les escoles la Neus Català o la Mercè Núñez Targa i, òbviament, s'hauria de llegir Jorge Semprún. Semprún no s'ha llegit mai a Espanya, en cap escola, no és lectura obligatòria, però s'hauria de llegir Elie Wiesel, Imre Kertész, Paul Celan i la Hannah Arendt, lògicament. I per fer un referent audiovisual, jo crec que a les escoles, que algunes ja es fa, però això hauria de ser la feina de les polítiques públiques de memòria, que són les que decideixen sobre les construccions de les memòries col·lectives i, per tant, les que poden incidir en l'elaboració dels currículums, d'acord? S'hauria també de visionar els nens perduts del franquisme, el comboi dels 927, o si voleu, també, per parlar de la Shoah, de l'Holocaust, que en aquests moments sembla clar que entrarà en els temaris de les escoles, Nit i Boira i Shoah. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies. Dono ara la paraula a Agustí Pons, que ens presentarà la seva ponència, Periodisme i Història del Present.
Bon dia a tothom. Jo vull començar explicant una anècdota perquè em sembla que situa el tema que vull explicar en el punt central. Jo fa cosa de 5 o 6 anys em vaig haver d'entrevistar amb el degà d'una de les facultats de comunicació o d'informació que existeixen a Catalunya i que no era el degà de Blanquerna. Jo l'anava a veure per un tema que no tenia cap relació amb els estudis de periodisme. Però era un vell company de professió que feia molts anys que no veia i vam tenir una conversa, diguéssim, fluida. No? En un moment donat, ell, el degà, em va comentar molt content que la facultat que ell dirigia aviat es traslladaria a un nou campus ple d'enginys informàtics i al costat justament de la facultat que s'ocupa d'aquests temes. Així, em va dir ell, els alumnes s'impregnaran de l'aire de les noves tecnologies. I jo li vaig dir: escolta, i no hauria estat millor situar el nou campus de periodisme no al costat de la facultat d'informàtica, sinó al costat de la facultat d'història? I ell s'ho va prendre com una botada, no? I va continuar explicant amb entusiasme les meravelles de les noves tecnologies, unes meravelles que jo mai no he posat en dubte. Però per mi, relacionar la història amb el periodisme no és cap botada. Al revés, jo ja fa temps que crec una cosa òbvia, no? Però que de vegades no ho sembla tant. Jo crec que el periodisme comença allà on acaba la història i que els periodistes no podem exercir plenament el nostre ofici si no tenim en compte que tot allò que està passant, en l'àmbit que sigui, des de la política internacional fins als esports, i que nosaltres ens hem d'encarregar d'explicar, tot allò que està passant té un passat sense el qual el present es fa incomprensible. Per això em vaig sentir molt satisfet quan el professor Francesc Marc Álvaro em va convidar a participar en aquest simposi. Que el periodisme és la història del present, jo no ho he pres en cap llibre, sinó a l'exercici, aquí hi posava, tot i que n'he llegit uns quants, però em sembla que és una mica pedant i no ho dic, sinó a l'exercici de la meva professió, però vull dir que em sembla que val la pena dir-ho perquè jo crec que un bon periodisme és el que al costat de la pràctica procura, diguem-ne, doncs, una formació adequada. No? Que el periodisme és l'història del present no ho he pres en cap llibre, sinó a l'exercici de la meva professió. A mi em va tocar escriure, ja veieu que tinc els cabells blancs, a mi em va tocar escriure al diari Avui els editorials que intentaven explicar la caiguda del mur de Berlín l'any 1989, és a dir, la fi del comunisme com a projecte i realitat, i la tornada a la història, per dir-ho en paraules de Václav Havel, que després va ser president de Txecoslovàquia, la tornada a la història de tots aquells països que havien patit el comunisme. Clar, tot això va durar, va ser un període llarg. La meva sorpresa va ser comprovar que aquest retorn, diguem-ne, a la normalitat dels denominats països de l'est d'Europa venia molt condicionat per la història de cadascun d'aquests països. No és casualitat, per exemple, que els prolegòmens més immediats de la caiguda del mur sorgissin a Polònia. A Polònia era l'extensa xarxa de l'Església Catòlica la que aglutinava el sentiment nacional i va ser a través de l'Església que el moviment anticomunista va aconseguir fer caure el govern. La dictadura del general Jaruzelski va evitar mals majors, però l'escletxa havia quedat oberta. I el papa Wojtyla, seguint aquest paper d'aglutinant nacional que l'Església havia jugat a Polònia, perquè Polònia no se la van repartir a Stalin i Hitler, se l'havien repartit el tsar de Rússia i l'emperador d'Alemanya o el rei de Prússia durant el segle XIX tres i quatre vegades. I l'únic que quedava, fins i tot quan jurídicament havia deixat d'existir, l'únic que quedava a Polònia era la xarxa de l'Església Catòlica, era la que aglutinava el sentiment de pertinença. Per tant, no és estrany que en el moment de retornar a la història l'Església Catòlica jugués un paper fonamental. Però resulta que tampoc és casualitat que la revolta a Txecoslovàquia fos encapçalada, com ja he dit, per Václav Havel, un autor teatral, és a dir, un home de cultura. I no és casualitat si recordem que la independència de Txecoslovàquia havia arribat al 1918 de la mà de Tomáš Masaryk, filòsof de professió, que en va ser el primer president. I aquí, per cert, ens podríem estendre sobre els paral·lelismes entre el catalanisme cultural dels anys 20 i l'efervescència nacionalista de Praga. I com, a conseqüència de la geopolítica, aquesta efervescència nacionalista de Praga acaba amb la independència de Txecoslovàquia i, en canvi, el catalanisme cultural, diguem-ne, doncs, continua i així estem.
A Romania, en canvi, el precedent del general Antonescu, el dictador afusellat després de la Segona Guerra Mundial, semblava predir la tràgica fi del matrimoni Ceausescu, que efectivament va acabar també afusellat. I pel que fa a la desintegració de Iugoslàvia, no entendríem res del que hi va passar i de la guerra que va esclatar si no tenim en compte que Àustria havia insuflat al llarg del temps als serbis la consciència que eren ells els soldats d'infanteria de la civilització cristiana amenaçada pels turcs. Metternich deia que Àsia començava a la Landsstraße, és a dir, a l'altra banda del carrer on ell mateix vivia. Els turcs o asiàtics eren els bàrbars, i els bàrbars calia que algú els aturés els peus. Aquest algú eren els serbis. L'agressivitat nacionalista de Sèrbia, doncs, ha estat històricament una agressivitat induïda. Però també podem mirar-ho al revés. També podem trobar exemples de com l'anàlisi d'una situació concreta prediu situacions generals que s'esdevindran més tard. Per exemple, després de la Primera Guerra Mundial, en un moment donat, les autoritats alemanyes de la República de Weimar adverteixen a les autoritats franceses que no poden continuar pagant les reparacions de guerra. La resposta del govern francès és l'ocupació militar de Renània, la detenció dels alcaldes dels ajuntaments morosos i un seguit de mesures contra els ciutadans alemanys. Xammar n'escriu la crònica d'aquest episodi, i ell s'adona de seguida de les conseqüències futures que el ressentiment de la població alemanya pot tenir. Més que qualsevol llibre d'història, les cròniques de Xammar expliquen per què i de quina manera va ser possible el triomf del nazisme. No sé, tot i que de vegades, això són exemples brillants de periodisme, però no sempre va així, perquè, diguéssim, el periodista ha d'informar mentre el xàfec de la història encara dura. I, per exemple, el mateix Xammar, juntament amb Josep Pla, entrevisten Hitler a Múnich i no se'l creuen, i no se n'adonen que tot el que està dient serà veritat. És tan monstruós el que diu Hitler que el prenen per un pallasso. Bé, no sé si la metàfora que ara posaré encara és vàlida, però en tot cas no és improvisada. L'he meditat llargament i, de fet, tot i que ara no és el moment de fer propaganda, forma part d'un llibre que espero que es publiqui en els, no sé, si tot va bé, principis de l'any que ve. La metàfora és la següent. L'exercici del periodisme té alguna relació amb una escala de pintor oberta. El periodista, si més no el periodista tradicional, que és el que jo he conegut, comença la seva trajectòria a peu de carrer. T'envien a fer la informació d'un accident de trànsit i tu el que has d'informar és d'aquella rajola concreta de la realitat. Un accident de trànsit, una conferència de premsa, etc. El periodista ha de procurar informar, contestant, ja ho sabeu, suposo que us ho ensenyen, les 6 preguntes: què, qui, quan, on, com i per què. A mesura que vagi pujant per l'escala de pintor, la seva percepció de la realitat serà més completa i més complexa. Tindrà moltes més rajoles per analitzar. Si abans no li ha agafat un infart, no l'han acomiadat o no ha abandonat per voluntat pròpia la professió, quan arribi dalt de tot de l'escala, podrà tenir una visió panoràmica del temps que li ha tocat viure i potser dalt d'aquesta escala es toparà amb historiadors, amb intel·lectuals que estan intentant fer el mateix, descriure els temps que els ha tocat viure, però amb un bagatge més basat en l'acadèmia que en l'experiència. Tot això ens portarà a explicar les diferències entre un periodista i un intel·lectual i ens portarà també a explicar com finalment, per entendre el que ha estat el segle XX, si més no el segle XX europeu, ens ha acabat resultant molt més útil la mirada del periodista que no pas la mirada de l'intel·lectual. Deixeu-me, de moment, posar alguns exemples que justifiquin la metàfora de l'escala de pintor. Gaziel va començar informant tan arran de la realitat una rajola tan concreta com era un camp de batalla de la Primera Guerra Mundial, i va acabar escrivint Meditacions en el desert, un dels llibres més lúcids sobre Catalunya, Espanya i el temps que li va tocar viure. Entremig va anar pujant per l'escala de pintor, és a dir, va anar adquirint perspectiva, de manera que les Meditacions del desert,
que tenen un caràcter de reflexió global, no són sinó una conseqüència ampliada de les seves cròniques i anàlisis sobre el 6 d'octubre o les vacil·lacions de Gil Robles. Un altre exemple, Oriana Farazzi. Després dels atemptats de l'11 de setembre contra les Torres Bessones, Farazzi escriu La ràbia i l'orgullo, una dura diatriba contra el que ella creu covardia europea enfront de les agressions islàmiques. Farazzi sap de què parla, perquè ella va ser de les primeres periodistes occidentals en entrevistar Khomeini, quan aquest ayatolà acabava d'arribar al poder i la progressia intel·lectual francesa, que la va acomiadar del seu exili parisenc com un heroi alliberador, li reia totes les gràcies a causa del seu antiamericanisme. De l'entrevista a un home, Khomeini, es va passar al cap d'uns anys a una visió global de l'islam. I el mateix, un altre exemple, és Jean Le Couture, que va començar escrivint cròniques sobre la guerra de Vietnam i va acabar esdevenint el biògraf de De Gaulle. En els tres casos, Gaziel, Falats i Le Couture, l'autoritat dels periodistes a l'hora d'escriure assajos de caràcter general els ha vingut donada per la seva permanent connexió amb la realitat, cada vegada més extensa a mesura que anaven pujant per l'escala de la seva professió. Abans he esmentat la relació entre periodistes i intel·lectuals, m'hi referiré breument. Els periodistes i els seus cosins germans, els memorialistes, estan tenint una importància decisiva a l'hora d'intentar entendre què ha estat el segle XX, si més no el segle XX europeu. La caiguda del mur de Berlín no és només un episodi polític d'enorme transcendència política i geopolítica, significa també la fi de la modernitat, és a dir, la fi de la il·lusió, per dir-ho en paraules de Bàtimo, que progrés material i progrés moral anirien de bracet fins a l'adveniment de l'home nou. L'home nou, aquest és un dels termes més usats per Lenin per justificar la seva política. Aquesta idea optimista sobre el curs de la història prové, per no recular més, de la Il·lustració, tot i que la Il·lustració també compta amb la mirada escèptica de Voltaire, i queda definitivament embastada a partir de Hegel i la formulació de la seva dialèctica. Alguns dels historiadors i acadèmics més destacats que han estudiat el segle XX coincideixen en assenyalar que aquest ha estat el segle dels intel·lectuals amb Lenin al capdavant. Lenin és, en efecte, un intel·lectual fruit de la Il·lustració que intenta implantar el marxisme considerat no com una teoria sinó com una ciència. Lenin és el qui travessa amb més contundència la finíssima ratlla que separa l'utopia, encara que revestida de ciència, del crim. La resta ja sabem què va passar. Doncs bé, són els periodistes els primers en posar de relleu l'abisme que existeix entre l'utopia i la realitat i els que, per tant, acaben per definir el que ha estat el segle XX. Penso, per exemple, en Arthur Koestler i la crònica del seu viatge com a periodista, ell ho era, a la Unió Soviètica dels anys 32 i 33. Koestler entra a Rússia com a comunista convençut, amb l'encàrrec de la Internacional Comunista d'escriure un gran reportatge sobre la nova realitat soviètica. Però tot el que veu es contradiu amb la idea en majúscula i no pot sinó deixar dolorosa constància escrita de la tragèdia que veu al seu voltant. L'experiència d'un ballarí flamenc recollida per Chávez Nogales en el seu llibre El maestro Juan Martínez, que estava allí, acaba per resultar més transcendent per entendre el segle XX, que les reflexions de Lucas, Gramsci, Sartre o Beauvoir, o qualsevol dels altres intel·lectuals comunistes que en el seu moment van tenir un predicament que semblava definitiu. I és que els intel·lectuals del segle XX, o una majoria d'intel·lectuals del segle XX, o els que van tenir més predicament, pretenen trobar una teoria que sigui capaç de donar coherència global a allò que està passant en el món. El periodisme, en canvi, consisteix en entendre el món cada matí i intentar explicar-lo amb les mínimes ratlles, amb les mínimes paraules o amb les mínimes imatges possibles. El periodista no juga al seu prestigi si la realitat del que passa en el món desmenteix el punt de vista del qual parteix a l'hora d'intentar entendre'l. El periodista salva l'honor si és capaç d'explicar la realitat en tota la seva complexitat, també en tot allò que pot tenir de decepcionant respecte a una idea prèvia més o menys brillant. L'actitud del periodista no ha de ser la de la sospita, com va deixar dit un il·lustre representant de la Guerra Freda, sinó la curiositat.
no la sospita, sinó la curiositat. L'obsessió de l'intel·lectual, en canvi, està a la recerca de la certesa, i en majúscula, i amb relativa freqüència, al llarg del segle XX, ha estat convençut l'intel·lectual d'haver trobat aquesta certesa. Per això li ha costat tant d'acceptar el xoc amb la realitat. Li ha costat tant d'acceptar que en el xoc amb la realitat la certesa quedés desintegrada a quasi. En aquest sentit, la feina dels periodistes o dels escriptors posats a periodistes ha consistit en moltes ocasions a desmuntar les fal·làcies dels intel·lectuals. Qui en vulgui saber més, que llegeixi, per exemple, Arthur Koestler, El cero y el infinito, Les memòries, Arthur London, La confessió, Jorge Semprún, L'autobiografia de Federico Sánchez se despide de ustedes, El largo viaje, Tony Judd, Pasado imperfecto, Pensar al segle XX, o Michel Winnock, El siglo de los intelectuales. I una última consideració. Potser des del periodisme resulta més fàcil subratllar que no podem entendre el passat si no connectem la història contemporània del nostre país amb el que estava passant al conjunt d'Europa i a la resta del món. No podem desconnectar el franquisme de la Guerra Freda, però el mateix podem dir de l'antifranquisme. Per posar un exemple, no podem entendre del tot un episodi aparentment local com la Caputxinada sense tenir present els dos protagonistes, insisteixo, els dos protagonistes i no només un, de la Guerra Freda. És a dir, no podem desconnectar l'antifranquisme de la Guerra Freda, no podem desconnectar l'antifranquisme de la Guerra Freda, encara que això pugui acabar desembocant en una mirada no gaire complaent envers alguns dels intel·lectuals que fins ara o fins fa ben poc no havien rebut contestació intel·lectual de cap mena. Els periodistes, els d'abans i els d'ara, ens toca trobar el rastre de les petites veritats per entre els camins poc lluïts de la realitat. I per trobar aquest rastre, la història en majúscula i les històries en resulten imprescindibles. Gràcies. Moltes gràcies. I finalment, per acabar, parlarà l'Eduardo Martín de Pozuelo, Periodismo de recuperación histórica cuando la memoria se hace incómoda. La primera, muchas gracias por haberme invitado a mi amigo Francesc Marc, con el que hablo casi a diario en el trabajo. Y gracias a este grupo de investigación que también me ha traído aquí. Y la primera cosa que quiero decir es una reflexión, no una reflexión, sino subrayar un hecho periodístico que puede servir de ejemplo. Estoy hablándoles a ustedes, a todos vosotros, en castellano, en un simposio convocado en catalán, hecho en Cataluña, entre personas catalanas que se sienten catalanas. Yo soy catalán, parlo catalán molt malament, y si tinc que parlar en català, com tradueixo, no puedo expresarme con la velocidad que me interesaría. Esto fuera de aquí, ahora mismo, cuando se está haciendo la crónica del presente, este hecho que se está produciendo mientras hablo en castellano, no se reproduce en cierta prensa que está dibujando una Cataluña de una manera desde fuera de Cataluña e incluso desde dentro de una manera falsa. Y todos vosotros o todos ustedes sois testigos de ellos. Hay media docena de programas de televisión que negarían este hecho que se está produciendo ahora mismo y lo llevan negando durante años, además, mintiendo sistemáticamente. Bueno, yo como me he dedicado, llevo hace 40 años que hago periodismo. Tengo la suerte de trabajar en un diario que es La Vanguardia, que ha sido un privilegio porque me ha dejado y me ha ayudado a hacer mucho. Y cuando se habla de esto, del periodismo, bueno, yo he hecho un texto que he dejado para el simposio, pero prefiero en este momento expresarme emocional y libremente, que es como me siento ahora mismo, libre. La cuestión es que después de tantos años de periodismo y de haber escrito media docena de libros que son, digamos, lo que se llama de investigación, que yo le llamo de periodismo puro y duro, o de recuperación histórica, que sigo llamando de periodismo puro y duro para mí, porque yo solo he hecho las 5 Ws que decías hace un momento, qué, cómo, cuándo, dónde y por qué, y me he ido a hacer a cada sitio. Si he entrado en un archivo de Estados Unidos buscando un documento que hablaba de Franco, al
final he buscado lo que me parecía que era noticia, no lo que era exactamente historia. Bueno, pues después de publicar, claro, no lo sé y no quiero exagerar, pero cientos de artículos sobre documentación y hechos históricos, documentación de archivos secretos desclasificadas, 4 libros concretamente sobre el franquismo, etcétera, 2 sobre el crimen organizado y todo eso, podríamos decir que qué bien me ha ido en el periodismo. Bueno, pues me ha ido muy bien porque he estado en un periódico que me lo ha permitido hacer, pero hay una trastienda que yo no puedo ocultar y en un foro como este no puedo dejar de decir, que es que eso se hace, porque he tenido mucha suerte, y es así, y soy un privilegio, hay muy poca gente que ha tenido ese golpe de suerte o ese impulso para poder un día que alguien, porque si no te financia un periódico, no vas a un archivo a Washington a buscar papeles, ¿cómo vas? ¿Cómo te lo pagas? Y luego pagas la hipoteca. Estoy hablando de cómo funciona esto del día de cada día. Yo no tengo ningún conocimiento teórico más que el que tuve en la facultad, se ve que he hecho periodismo de investigación en mi vida y en la facultad no lo estudié, o sea que fijaros dónde estamos, claro. Y luego me he encontrado cosas que, pues yo estudié en el colegio, que Serrano Suñer era un tío estupendo, iba a decir un taco, claro, y luego me he encontrado que es un genocida de tamaño natural, ¿no? Como Franco, que además en doble vertiente, que es lo último que he hecho, la vertiente del genocidio de posguerra, tremendo, que es lo que hemos ido llamando más bien en periodismo memoria histórica, refiriéndose a eso, y la otra cosa que para mí una sorpresa absoluta es su colaboración con el holocausto nazi, porque tuvo una oferta de Hitler que duró 1 año y medio, fue continuada, reiterada y seguida para salvar millones, digamos cientos de miles, eso sería otro problema y otro coloquio, cientos de miles de judíos antes de que se aprobase en la conferencia de Wannsee lo que se llama la solución final, que es cuando se decide y se hace el programa de exterminio de todo de la población judía y de otras minorías, pues Franco tuvo una oferta para que esos judíos vinieran aquí y él hiciera lo que quisiera con ellos, probablemente tratarlos como esclavos y construir 10 valles de los caídos, pero bueno, eso esa era una cosa que él pudo hacer. Sin embargo, lo negó, se negó a recibirlos, pero exigió que sus bienes fueran entregados y su dinero fuera entregado aquí. Eso lo he encontrado en la documentación. Bueno, este tipo de reportajes que he ido publicando en La Vanguardia, podría decirse que podría pensarse que hay un tremendo equipo detrás de gente y todo un apoyo. Es que tampoco quiero tirarme piedras contra mi tejado y salir de aquí sin trabajo, pero las cosas hay que contarlas como son. No funciona así. Funciona a trompicones y con grandes dificultades. Con grandes dificultades. Cuando más próximo es de lo que se escribe, mucho más difícil, o de lo que se trabaja, mucho más difícil es escribir de ello. Yo tengo aquí las fechas porque tengo muy, muy mala memoria y suelo ir apuntando todo. Pero era 2001. En 2001, por una especie de intuición y porque oigo hablar de que hay unos nietos que están buscando a sus abuelos en una cuneta a ver si los sacan ya de ahí, que los mataron de un tiro unos falangistas después de la guerra civil, me voy a verlos, hablo y me encuentro con el grupo de Pri Aranza, no sé si sabéis cuál es, pero bueno, Emilio Silva, que es uno de los primeros que sacó a su abuelo, lo encontró en la cuneta, en León, y escribí un artículo en La Vanguardia, que ahí cada uno coja el matiz, que se titulaba Vida y muerte de un republicano español, dentro de La Vanguardia, toda una página. Y la cosa fue bien y hubo unos lectores que, toda la página entera, que lo leyeron. Bueno, parecía que habría una vía, a ver, un periódico, hago un paréntesis, no deja de estar sujeta a la oferta y la demanda de los lectores, no nos engañemos, salvo cuando hay un interés político concreto que marca la dirección o la corporación que dirige o que controla ese medio de comunicación. Ejemplo, ya sé que me estoy yendo por las ramas a otro lado, pues ha habido prensa madrileña que está obsesionada con que el 11M es un montaje de los servicios secretos españoles mezclado con marroquíes y que el Titadine es la clave de todo este asunto. Bueno, pues no, pues ya pueden hacer lo que quieran, que fue lo que fue. ¿Eh? Y
pero siguen, insisten, de vez en cuando van deformando sistemáticamente nuestra realidad y van haciendo eso, y si se sale fuera de... Bueno, por ejemplo, en Madrid hay mucha gente convencida de que el 11M fue así, de hecho las asociaciones de víctimas están enfrentadas entre ellos, etcétera, y hay algunas que las insultan, las llaman fascistas unas a otras, bueno, una cosa absolutamente penosa, y eso pues... hay que vivirlo. Bueno, pues resultado de la publicación de que había muertos españoles asesinados por represalia en la posguerra en cunetas españolas. De hecho, como me dijo un campesino un día allí, en España hay más muertos fuera que dentro de los cementerios, y es una realidad. Yo creo que es un hecho objetivo, o sea, es exactamente así. Pues que hice luego... publiqué unos mapas de fosas comunes, las que se iban sabiendo, iba hablando con asociaciones, con gente que se movía, año 2001, resultado, a luz de cartas y de llamadas al diario diciendo no tienen algo mejor de qué ocuparse, dejen ya de tocar las narices, publicando eso tan desagradable y tan horrible, que es un poco lo que decíais, no les interesa absolutamente nada. Y el problema que hay con esto es que el periodista está solo. Está solo ante su director y ante su empresa, porque resulta que tiene que decir, no, esto es muy interesante, ¿a quién le interesa? Es que los que le interesan no escriben al diario, no aparecen por ahí decir gracias. No, es que no para que te feliciten y digan qué bien lo has hecho, no. Simplemente para poder continuar trabajando en esa línea. Resultado, parón. Paró en seco después de la publicación, me parece que... El parón en seco vino después de publicar un reportaje que hice sobre los pozos de Caudé, que es un pozo que hay cerca de Teruel, en la carretera de Zaragoza, donde hay 1.005 muertos asesinados por los 1.005 personas asesinadas por los falangistas. Hay niños de 14 y 15 años y niñas que los llevaban cada mañana allí y encontré los billetes que decía antes el profesor, ¿no?, que me fueron contando, y uno se abrió y me contó, porque sabía que había 1.005 muertos, que es una cosa muy curiosa, pues es porque un pastor que oía los tiros de gracia desde otro pueblo que se llama Concut, que está enfrente del lugar, pues los iba apuntando en un cuaderno y apuntaba un palote de cada tiro de gracia. Y cuando acabó la matanza, que fueron 2 años, tenía 1.005 palotes en el cuaderno. Y por eso pone, cuando si un día pasáis por la carretera y os paráis un momento a pensar lo que ha pasado y ocurrió allí dentro, que también conviene reflexionar a veces, pues saber que hay 1.005 porque un pastor analfabeto apuntaba palotes en un cuaderno. Bueno, publicar eso ya fue, hasta aquí hemos llegado, o sea, dedícate a otra cosa. Yo creo ante también el malestar de la dirección de mi diario y el diario no estaba ni a favor, ni más bien estaba a favor, porque me dejaba ir ahí, me financió el viaje como reportero, pero tuve que parar. Entonces, yo titulé la ponencia que he presentado escrito y que supongo que se entrega luego, se titula Periodismo de recuperación histórica cuando la memoria es incómoda. Pues estoy hablando de esa incomodidad. Esto es incomodísimo cuando es muy cercano. Cuando es más lejano de lo que escribes, por ejemplo, un poco antes de... Yo me interesé por el asunto de Priaranza y de Emilio Silva, porque antes había escrito un reportaje, unos años antes, que se tituló España acusa, que era... se refería a los... se cumplían 20 años de la dictadura argentina, de los sucesos de Argentina y de los desaparecidos. Y ahí sí que tengo también una proximidad emocional. Es que esa generación de desaparecidos tendrían mi edad, los desaparecidos. Yo nací en el 52, los fueron matando en esa época. Es la generación que una gran generación que falta en el cono sur sudamericano. Es la que tiene mi edad. Entonces, se cumplían 20 años, pues en la Audiencia Nacional, Carlos Castresana, entonces presidente de la Asociación de Progresista de Fiscales, puso un escrito como de recuerdo, y el asunto pues lo publicamos en La Vanguardia, lo publicamos con Santiago Tarín y pusimos España acusa. Y sucedió algo, no había internet, esto es anterior a lo que conté antes de Priaranza, no sigo un orden cronológico.
pues sucedió algo extraordinario, que es que al cabo de una semana o 15 días de haber publicado España acusa, que era, pues se presenta un escrito en la Audiencia Nacional por 36 españoles desaparecidos durante la dictadura argentina, parece ser que los tiraban vivos desde aviones sobre el Mar de la Plata, luego ha sido exactamente así y se conocía, se celebraba el Mundial de Fútbol en la época que eso estaba ocurriendo, en fin, un artículo explicando, pues, y se cumplen 20 años, ¿eh? Y ya está, ahí acababa el artículo, el reportaje. Bueno, pues, sorpresa, al cabo de 15 días, pero en aluvión, empiezan a llegar cartas desde todo el mundo, desde todo el mundo es todo el mundo, ¿eh? Pero de familiares de desaparecidos, argentinos exilados, uruguayos exilados, chilenos, porque ya se empezaban a mover también, que habían leído el reportaje de La Vanguardia porque familiares suyos que estaban aquí lo habían enviado por fax entonces, por fax o contándoselo por teléfono o por correo ordinario con su sello y tal, no, ya digo, no había el email, y empezaron a mandarnos a La Vanguardia información sobre sus desaparecidos. De tal suerte que de los 36 que teníamos un día y no sabíamos ni dónde estábamos, en dos o tres semanas teníamos una lista, empezamos a sistematizarla, de unos 600 o 700 españoles de todas las regiones de la península ibérica desaparecidos en Chile y Argentina. Y empezamos a escribir de ese asunto. ¿Qué ocurrió? Era Argentina, no del caso de chileno. Eso entró en la Audiencia Nacional en paralelo mientras íbamos escribiendo. ¿Qué pasó? Pues que uno de los directivos fundadores de uno de los principales, es que no voy a dar, si no me meto en un lío, pero vamos, de los principales periódicos y adalides de la democracia españoles de Madrid, uno de los fundadores había estado en Argentina en esa época de diplomático. Resultado, editorial del periódico X diciendo brindis al sol, un brindis al sol de La Vanguardia y también de la Audiencia Nacional, nos metió todos en un totum revolutum, soledad absoluta de nuevo, bueno, otra vez conversación con la dirección, ¿qué estáis escribiendo?, ¿a quién le interesa?, fijaros lo que nos dicen los de Madrid. Bueno, es que esto parece que tiene vuelo, esto parece que va a avanzar. Tú no sabes el futuro de lo que hay. El que crea que en el periodismo de investigación se sabe el final, si sabe el final, tiene que publicar el final, o sea, de entrada, ¿eh? Entonces, no sabes a dónde vas. Bueno, pues tú defiendes lo que estás haciendo pues ante la dirección del diario. Bueno, pero ¿dónde estáis metiendo? Bueno, esto parece que va a ir a la audiencia, que lo van a aceptar. ¿Qué ocurrió? Pues que la Fiscalía se opuso inicialmente, hubo un fiscal que, si lo citaré, Fungairiño, que es que era cómplice prácticamente ideológico de los chilenos, era un hombre pues pro-nazi, y todo ese pues Garzón ahí, que es el que le tocó por sorteo, pues fue avanzando y entonces a medida que sí que fue cogiendo vuelo y había un motor que era la Audiencia Nacional, nosotros podíamos seguir trabajando. Pero no era el trabajo central del diario. Quiere decir que era como además de, o sea, entonces ahí descubrimos otro hecho que es el de la desmemoria buscada, desmemoria histórica que padecemos, que es algo terrorífico y asusta en realidad. Yo no sé si me paso de tiempo, me lo dices, paro en seco, pero el asunto es el siguiente, el mecanismo era el siguiente, íbamos encontrando, gracias a toda esta documentación y cartas que llegaba al diario, íbamos encontrando nuevos hechos y historias para ir contando sobre pues cómo funcionaba la ESMA, la Escuela de Mecánica de la Armada, las torturas, que los torturaban, que para no oír los gritos ponían música de Serrat y de Julio Iglesias. Pues tapaban para que no se oyesen los gritos de los torturados, que luego mataban, naturalmente, previo que firmaran una donación de sus bienes al almirante Massera. En fin, una cosa de una crueldad absolutamente feroz y terrible. Bueno, pues resulta que buscábamos gente que nos iba contando las historias y yo los iba entrevistando, se publicaba en La Vanguardia, más o menos destacado, depende de más bien poco. Y solían acabar testificando en el juzgado que llevaba esta causa. Uno de los testigos, y ahí voy a lo de la desmemoria histórica buscada e interesada, en este caso del Estado,
absolutamente, completamente, es que supimos que en Rosario, Argentina, hubo un cónsul que se llamaba Vicente Ramírez Montesinos, ya fallecido, un tipo extraordinario, cónsul diplomático, no cónsul honorario y nada de esto, cónsul de España en Rosario, Argentina, que enterado de que se estaban produciendo secuestros y de ciudadanos españoles y no españoles, sino secuestros por los militares, que se los llevaban a cuarteles y de allí ya nunca más se sabía de ellos, como cónsul, que es su obligación, se presentó ante, en este caso, el general Galtieri y le exigió saber por lo menos la lista de dónde estaban los españoles que vivían en la ciudad de Rosario desaparecidos. En este caso, la familia Labrador, que tiene 3 desaparecidos y el resto ya viven aquí, son de Salamanca, esta gente. Este hombre se enfrentó a Galtieri hasta el punto que logró salvar a uno de los Labrador. Al resto logró enterarse de que iban a ir a por ellos esta familia. Esta familia simplemente es que era socialista y bueno, era suficientemente como para desaparecer en aquel momento allí. Entonces, él se comprometió con ellos y este hombre también supo, por información de gente, por su relación consular, que a por él también iban a ir a por él. Y de hecho, tú sacó a la familia Labrador de Argentina con un vuelo, con unos documentos que él mismo extendió, medio falsificando el nombre, y en un vuelo de Iberia, y él acabó metiendo las maletas, el cónsul de Ministerio de Asuntos Exteriores español, sin ninguna protección de la embajada española en Argentina, que era cómplice por conocimiento de lo que sucedía, que eso también se publicó y tiene que ver con el brindis al sol que he dicho antes. Pues este hombre tuvo que huir de allí. 20 años después lo localizamos Santiago y yo, y lo encontramos después de llamar a Asuntos Exteriores, que no había manera de que nos diese ni un teléfono ni una dirección, porque este país funciona de esta manera. Pues alguien funcionario se apiadó de estos periodistas que llamaban cada día, oye, este señor Marramía de Montesinos, pues está jubilado en Chávea, bueno, pues a buscarlo en Chávea. Lo encontramos y hablamos con él. Y aquí viene la desmemoria a lo que voy. Se sienta, un hombre con bigote así que parecía un general inglés, se sienta en una casa modesta en Chávea, se sienta y ahí le hablo y le dirijo yo la palabra. Bueno, don Vicente, ¿qué sucedió en Rosario? Pregunta obvia, nada más. Y respuesta, es la primera vez en mi vida que me lo preguntan. O sea, no, nadie quiso saber. Bueno, ¿y por qué voy a sacar la conclusión? Es obvia. O sea, había alguien que era, y se acabó de testigo de cargo, evidentemente, en el juzgado, pero es que nadie le había interesado saber nada sobre este tipo de memoria. Pasado el tiempo, 2011, ya mismo, acabando, pues ya está pasado. Ahora en 2011 he vuelto a retomar lo de la memoria histórica, cuando hubo todo el asunto de Garzón, que se fueron a por él. En cuanto Garzón cogió Gürtel, le metieron lo de Nueva York, lo de la memoria histórica y lo de Gürtel toda la vez. Y estoy de acuerdo, puede ser todo lo controvertido que se quiera, pero desde luego metía el dedo en la llaga, eso está clarísimo. Pues hice 2 reportajes de memoria histórica y aquí y acabo con eso. Uno era, en uno sin problemas y en el otro una querella que aún tengo viva. Lo curioso del asunto es el siguiente. El que no tengo querella, y los publiqué juntos, es la historia del hijo del guardia civil, que su padre fue el que mató a todos los del pueblo, los asesinó por ser izquierdistas. Este, el hijo no lo sabía, se quedó a vivir en el pueblo, es ingeniero agrónomo, se llama Alcaudete de la Jara, el pueblo. Este hombre se quedó a vivir en el pueblo, tiene unos terrenos y un día la gente del pueblo, hace poco, bueno, hace 3 años, le dijeron, mira, en tu finca tengo yo a mi tío, a mi tío abuelo, a mi abuela, no sé qué, ¿por qué? Porque tu padre los mató. Pues este hombre dijo, no puede ser, ¿pero qué me estáis contando? Se puso al frente de la recuperación de los cadáveres, dejó su finca, estuvo presente en la identificación, ayudó en lo que pudo. Hicieron un funeral católico, estuvo el primero. Y cualquiera habla mal del hijo del guardia civil en Alcaudete de la Jara. Lo protege todo el pueblo, porque por dignidad, por ser un hombre digno. Bien,
Esto lo he publicado sin ningún problema. El otro es la carretera, la C501. Han asfaltado encima de una fosa común por donde, y ahí tengo las fotos y se podrían ver, donde la hija de una de las asesinadas, que era una campesina, que dijo, mira, fueron unos falangistas en un camión, aquí, venir aquí, pum, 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 a la zanja. Ahora pasa una carretera, esto está en la zona de Soria, pues entre Ávila y Soria. Bueno, pues pasa el asfalto, han asfaltado por encima de la zanja, han asfaltado por encima. Y va la familia, que hay familiares que pasan cada día en coche de un lado a otro por encima de sus familias. Y la hija de una de ellas, se llama María, que tiene a su madre muerta allí, pues va y le tira flores desde detrás del quitamiedos, le va tirando flores ahí. Y publiqué simplemente eso. Bueno, pues el representante de la defensa de la memoria histórica del pueblo donde esto se produjo me ha puesto una querella. Entonces digo, ¿cómo me puede poner una querella? Porque dice que no se siente afectado por el relato. Y no lo cito. Lo que ocurre, como no lo he publicado, pero lo digo aquí simplemente a título de presunto, para que quede claro, lo que ocurre es que este hombre se casó con la hija de uno de los asesinos del grupo de campesinos que están debajo de esa cuneta. Y simplemente, por terminar, que la memoria es siempre incómoda, pero que es un arma de largo alcance. Y que si se esgrime con corrección, a veces hasta impide que se cometan otra vez fechorías que han ocurrido en el pasado. Muchas gracias. Molt bé, doncs amb aquesta frase que crec que també condensa una mica l'esperit de la taula, no? Que ha anat des d'una vessant més històrica fins a aquesta narració vivencial que gairebé em feia por de tallar perquè ha estat interessantíssim. Obrim el torn de preguntes, si hi ha alguna qüestió. No sé si tenim micròfon. Sí? Ah, està per aquí el micròfon. Molt bé. Sí, un momentet, que ja te l'acosten. Jo vull que ho faig experimentar. Sí, d'acord. 3 minuts, 3 preguntes. Preguntes. Sí, vale, ara per fi. Tenia 2 preguntes, una és per vostè, primer de l'Eduardo Martín de Bozuelo i la segona és per vostè, Agustí Pons. Li volia preguntar si creu que el fet que sigui una jutgessa argentina, en aquest cas Maria Servini de Cubría, qui hagi requerit el processament de presumptes torturadors del franquisme, no denota una falta de sensibilitat, sobretot en relació a altres països que han viscut situacions semblants, de l'estat espanyol pel que fa a la recuperació de la memòria històrica. No? Si creu que és significatiu el fet que hagi sigut Argentina que hagi fet aquest requeriment de crida i cerca internacional. Aquesta és la primera pregunta per vostè. I la segona pregunta que volia fer a vostè, senyor Agustí Pons, si vostè està afirmant, potser ho entès malament, però si afirmava que com a periodistes hem de renunciar a una comprensió global del món, no? I que si això no ens condemna sempre a explicar els fets de forma parcial. Jo estic pensant, per exemple, en el cas de Hannah Arendt, que de fet ha sortit la pel·lícula fa poc, quan ella va requerir a The New Yorker fer la cobertura periodística del judici d'Eichmann, no va renunciar a fer aquesta comprensió global dels fets i de fet va situar el concepte de banalitat del mal, que ella desenvolupa després a la seva obra d'Eichmann en Jerusalem, dins d'una obra anterior que era Los orígenes del totalitarisme. No? Una obra que va molt més enllà de l'exercici historiogràfic, en certa forma aspira també a fer aquesta comprensió global dels fets. Jo li preguntava si no creu que quan el periodista s'acontenta explicar només els fets, com vostè deia, amb tota la seva complexitat i al renunciar a aquesta comprensió global del món, no es pot perdre també aquesta capacitat d'introduir conceptes que tenen una funció clau. Jo crec, per exemple, en la guerra de Bòsnia, no? Per entendre com els croata, com la població croata va practicar un extermini contra la població sèbria. Eren les 2 preguntes que els volia fer. A mí, como creo en la justicia universal y creo en que no hay fronteras para el genocidio y la tortura y la matanza, me parece estupendo que una jueza argentina empiece a hablar de Billy el Niño. Aquí todos los que somos tenemos cierta edad, conocemos perfectamente quién era Billy el Niño. Yo estudié en Madrid, era temido, lo veíamos se le veía en la facultad.
bueno, los expulsaron a todos y nos perseguían. De hecho también ya eso se empezó aquí. Eso lo empezó Garzón y lo aprobó la Audiencia Nacional y lo aprobó luego, digamos, el grueso de la justicia española aprobó la posibilidad de que se investigara el genocidio como un delito universal. Estamos en franco retroceso en el caso español en este momento de libertades. Es una cosa que no es obvia. Pero a mí me parece bien, espero que avancen y ahora, a ver, no sé cómo lograrán obtener las pruebas, porque esas pruebas tienen que salir de aquí. Y de aquí no te dan ni el teléfono de Vicente Ramírez Montesinos, o sea que entonces no sé cómo lo van a hacer. No, evidentment un periodista pot tenir una visió global del món, el que passa que jo m'he dedicat més a mirar el que ha passat que no pas el que passarà, no? I aleshores sí que és veritat, diguéssim, en aquest llibre que espero que es publiqui i que n'he fet un resum, el que és una reivindicació del periodisme, és a dir, els intel·lectuals a tot arreu d'Europa, a França i a Itàlia sobretot, però a tot arreu d'Europa, no dic França, Itàlia, però també Gran Bretanya, estan sortint visions crítiques del segle XX que ja s'ha acabat. O sigui, penseu una cosa, una generació veu un o dos fets al llarg de la seva història. A la meva generació, per exemple, ha viscut la caiguda, al nivell local, la mort del Franco, i a nivell, diguéssim, mundial, la caiguda del mur. La caiguda del mur és com, diguéssim, com la fi de l'edat mitjana i l'adveniment del Renaixement. Canvia moltíssimes coses. Aleshores, a mi el que em sorprèn és que això a França, a Anglaterra, a Itàlia estan sortint, i jo no sóc un especialista però ho he llegit, estan sortint llibres on justament la figura de l'intel·lectual queda molt tocada i en canvi, per entendre el segle XX, la figura del periodista, que generalment els periodistes tenim molt poca autoestima envers les nostres pròpies possibilitats, i no m'estranya si confonem el periodisme amb Telecinco i el Telecinco d'altres països que també existeix, però en canvi jo crec que paradoxalment o sorprenentment per entendre l'anàlisi del segle XX el periodisme ens va molt bé. I aleshores per què ens va bé? No perquè el periodista no pugui tenir una idea del que ha passat, però la idea global que té la té veient la realitat. En canvi, l'intel·lectual en general, perquè hi ha de tot, en general l'intel·lectual parteix d'unes premisses, diguem-ne, d'adequar la realitat del món a la idea que ell té. Naturalment, justament tu m'has citat una persona com Hannah Arendt que trenca tots aquests esquemes i que justament, doncs, Tony Judt, quan diu hi ha uns quants intel·lectuals del segle XX que no són així, doncs cita Raymond Aron, cita Albert Camus, cita Hannah Arendt. Però aquests, diguéssim, justament fan això. Ara, d'altra banda, jo he parlat d'una mena de periodisme que no sé si ara es fa. A lo millor ara resulta que surten alumnes de la facultat de periodisme que ja els fan subdirectors d'opinió, però jo per arribar a subdirector d'opinió vaig pujar a l'escala. I jo parlo de la meva experiència, és a dir, jo vaig començar anant a informar d'un mort que hi va haver, i aleshores a partir d'aquí vas entenent les coses, i aleshores he vist que això també passava en molts altres àmbits, però el que és molt important sempre és no tenir idees prèvies, és a dir, naturalment que has de tenir idees prèvies d'on és el bé i on és el mal, no hi ha un relativisme, però si alguna experiència en traiem, i això per exemple és el que diu Glucksmann, diu que ara ja no sabem on és el bé, és a dir, abans per actuar hi havia un bé absolut, els catòlics, els ateus, els comunistes, tenien una idea global del món i l'aplicaven. Tot això s'ha anat bastant en orris, sobretot pel que fa a idees polítiques. Aleshores diu Glucksmann, però sabem on és el mal i podem actuar sobre aquest mal, és a dir, podem saber que els serbis no han de bombardejar Sarajevo i ens uneix aquesta acció, però per condemnar els serbis no cal que siguem, no cal que tinguem una idea global del món, no cal que tinguem tot un esquema. Això és el que se'n diu la fallida de la modernitat, que és el més important que ha passat a la meva generació. I el que em sorprèn és que així com estan sortint llibres, doncs això, a França, a Anglaterra, que examinen críticament tot aquest període per poder
posar les bases del paper de l'intel·lectual i del paper doncs, del periodisme. Jo, per exemple, tota la intervenció que ha fet el catedràtic Jordi Casassa sobre la crisi del prestigi, diguem-ne, de la història, jo ho relaciono, jo ho posaria dins d'aquesta crisi de la modernitat, que és, bueno, aquí tenim el Ferran Sáez, que em fa una mica de basar de parlar davant teu, perquè tu ets dels pocs que ho has estudiat, no? Molt bé. Però, bueno, doncs em sembla això, no? I per tant, i resumint, naturalment el periodista pot acabar tenint una idea global del món, però és millor que d'entrada no la tingui, és millor que d'entrada vagi veient i vagi copsant totes les coses, tots els matisos. Un intel·lectual et pot dir, sa mare que és un feixista, i no li han de posar un carrer. Un periodista, per més que pensi a casa seva com vulgui, ell, si ha d'examinar la realitat, ha de veure que la realitat és més complexa, sense que això no vulgui dir que hi hagi un bé i un mal absolut. Molt bé, tenim temps per una última pregunta. Doncs... Jo voldria explicar una cosa. Jo vull explicar una cosa molt, molt breu del Serrano Súñer, ja que se l'ha citat diverses vegades. Jo vaig entrevistar el Serrano Súñer amb en Josep Maria Soler Sabater i us dic una cosa, de totes les persones que he conegut del món de la cultura i de la política, us dic perquè us quedeu tranquils a tots els antifeixistes, entre els quals em conto, la persona que he vist més, com es diu això, atormentada, més angoixada, és Serrano Súñer, per un tema que té molt a veure amb aquest simposi, perquè Serrano Súñer no era un militar, diguem-ne, que havia fet una revolta, no, Serrano Súñer era el número 1 de la seva promoció, advocat de l'Estat, i per tant tenia molt clar el paper que li reservava la història, i estava absolutament revoltat, i per tant s'havia condemnat per la història, i per tant, diguem-ne, el Soler Sabater i jo vam començar a les 4 de la tarda, que no es volia rebre, tot i que ens havia dit 5 minuts, vam acabar a 2:15 de la nit amb el seu cotxe particular pels carrers de Madrid cap a Barajas per no perdre l'últim avió que aleshores sortia de Madrid. Per què? Perquè es va estar tota l'estona justificant i dient que ell no era tan dolent, i el dolent era l'ambaixador americà i el Franco i la seva dona que va sortir per allà un moment, esta tiene la culpa, tothom, tothom. Per què? Home, perquè ell, diguem-ne, no va fer una cosa que és el que havia d'haver fet, que és que quan Franco el defenestra, com a mínim havia marxat a Estoril o a Portugal, però ell, com que era Franco, el coneixia molt bé, el Serrano Súñer es va quedar, va fer molts diners, va mangonejar tot el que va voler, però se sentia condemnat per la història. I us asseguro que per una persona intel·ligent, en memòria, saber-se condemnat per la història, jo cada vegada que trobo un republicà li explico dient, tu estigues tranquil, que el teu pitjor enemic va morir absolutament, diguéssim, en fi, doncs torturat. Molt bé. Hi havia una última pregunta? No, jo volia, a part de felicitar a tots els ponents, que heu estat fantàstics, incidir en un tema que és la reescriptura, diguem, de formatòria de la història. És a dir, quan es desfigura d'una manera bastant premeditada la història, perquè és cert que la història té interpretacions i té accents, però hi ha una ratlla que és la desfiguració. Posaré un exemple. Quan el famós diccionari espanyol de la història no defineix a Franco com a dictador, això és desfiguració. Diguem, la historiografia pot matisar si la dictadura va tenir etapes més fortes, més lleus. Això, diguem, la historiografia ho pot fer i ho fa, i és un debat obert raonable. Anem a parlar de fases de la dictadura. Bueno, clar, hi havia els alòpols, ja els filonazis van caure, bueno, això seria un debat normal. Ara, no definir Franco com a dictador, per mi és desfiguració, i crec que estaríem tots d'acord. No? En aquesta línia, i per cert, Serrano Súñer va ser un gran autodesfigurador, perquè com que va viure tants anys, jo he enganxat, perquè tots els que estem aquí som malalts d'això, jo he enganxat una història i vida de primers dels 70 en què Serrano Súñer, potser l'Eduardo ho coneix això, Serrano Súñer reescriu la trobada de Hitler i Franco en Daia. Clar, la va explicar tantes vegades Serrano Súñer de manera diferent que si compares el que explica els anys 70 del que explicava els anys 40, els anys 50, clar, la qüestió és anar-se allunyant de la realitat, que en aquell moment era un dels declaradament filonazis del govern Franco, on era minoria, perquè no ho eren filonazis, eren feixistes, però no volien estar al costat de Hitler. Bueno, acollonant. Per anar cap a la desfiguració,
amb l'Eduardo perquè és un cas que l'ha tocat de prop i que m'agradaria que l'expliquessis si vols, i on hi entra un altre periodista d'aquesta ciutat, però al final aquest país és petit i hi ha gent que fa la feina bé i hi ha la gent que fa la feina malament, i tu estàs aquí perquè la fas bé i punto, no? O creiem que la fas bé. Tu has fet uns llibres darrerament en què parlaves, com deies, del tema de l'Holocaust i la participació de Franco en el genocidi directament de jueus, eh? I cosa que s'havia tapat, s'havia també desfigurat. Bé, en paral·lel ha sortit un llibre d'un altre periodista d'aquesta ciutat on presenta gairebé Franco com a salvador de jueus. I a mi em consta que això s'ha llegit d'una manera diferent a Barcelona que a Madrid, i has tingut unes certes polèmiques. Evidentment, jo no sóc neutral, jo crec que tu expliques els fets tal com són i que l'altre senyor els desfigura, i a més em consta que l'altre periodista va agafar un testimoni i el va desfigurar. Voldria que ho comentessis una mica, això. Efectivamente. Bueno, lo he padecido. A ver, digamos, el libro que yo he escrito, basado en documentación encontrada en Estados Unidos, Reino Unido y Holanda, se titula Franco, cómplice del Holocausto, y se describe a lo largo de un montón de páginas pues esto que antes he enunciado. Yo lo describo poniendo muchísima documentación, que es porque no soy capaz a veces de interpretar y prefiero que el lector lo vea, pero además es que es documentación de una evidencia total. El otro libro que se refiere Francesc Marc se titula En el nombre de Franco. Ya vamos por dos caminos distintos. En el libro, en mi investigación, pues lo que yo llego a una conclusión conocida, pero no muy publicitada, es que los cónsules y embajadores españoles, muchos de ellos, evidentemente franquistas, durante la Segunda Guerra Mundial, cuando vieron con sus propios ojos la barbarie que se estaba produciendo, las deportaciones, etcétera, empezaron a expedir pasaportes, documentos, falsificándolos desde las propias embajadas y consulados para salvar a un número determinado de personas. Y son los cuatro o la media docena de, para mí, de auténticos héroes españoles que hay, que serían el Sartre Briz, Julio Palencia, que llegó a adoptar a dos niños judíos que iban a matarlo, los puso a su nombre, tuvo que huir inmediatamente, perseguido por la Gestapo, etcétera. En el otro libro, se dice que todo esto se hizo en nombre de Franco, que fue Franco el que dio la instrucción, obviando aquella famosa frase del contubernio judeo-masónico y el antisemitismo obvio de Franco de toda su vida. Polémica que me ha pasado, que veo que tú has descubierto, pues efectivamente, he hablado de este libro y he podido dar conferencias de él, pues tres o cuatro en Barcelona, evidentemente, en absoluta libertad, desde la comunidad judía, Palau Robert, universidad, etcétera, y en cualquier lugar. He hablado, me han invitado a Israel, he podido ir a todas partes, pero he sido vetado en Madrid. Y he sido vetado en Madrid, concretamente en Casa Sefarat Israel. Casa Sefarat Israel. Casa Sefarat Israel, como su nombre parece indicar, va a ser un centro judío que podría interesarle este tema, pero es que depende del Ministerio de Asuntos Exteriores. Es un ente paralelo al Ministerio de Asuntos Exteriores. Bueno, pues en ese sitio, que donde trabajan gente judía muy especialista en el Holocausto, con la que tengo una excelente relación, me llamaron un día para decirme que, lo siento, Eduardo, pues tenemos amistad personal, de tu libro no podemos hablar, porque claro, es muy controvertido. Bueno, es tan controvertido como que Franco sale de asesino. Ese simple es el problema, ¿no?, que ellos tienen. Y dice, pero vamos a presentar el otro libro de Arcadia Espada, que es el de En el nombre de Franco. Y digo, bueno, pues ya sé de qué color sois, os voy a decir, ya sé de qué lado de la raya estáis. Muy bien, oye, hablemos los dos. Y digo, que cada uno saque sus conclusiones, que sería lo lógico. Bueno, yo no voy a entrar en si su investigación es correcta o no,
que cada uno decida, cada uno aporte sus papeles y ahí veremos, ¿eh? Pero no censuréis a uno y a otro, no, no, no podemos, no podemos, bueno, con timidez, yo es lo que estoy contando, es así. Tuve también una relación con el Ministerio directa con asuntos exteriores porque se veía venir, que ya veían venir que esto del holocausto va a acabar estudiándose en los colegios y querían hacer, apuntarse a hacer un homenaje a las víctimas del holocausto y a los diplomáticos españoles que habían colaborado, por fin hacer algo, somos un país que no recuerda este tipo de cosas, pero inmediatamente pusieron un delegado para este asunto que vino a Barcelona, estuvo en contacto conmigo, vino a La Vanguardia, vio la documentación que había, dijo es fantástica, coincide plenamente con todo lo que estoy descubriendo y viendo en el propio ministerio, digo hombre, qué bien, enséñamelo porque he tenido que ir a Londres a mirarlo, o sea que a ver si me lo quieres enseñar, y dice bueno, es que han desaparecido épocas, están desapareciendo documentos, esto otra cosa, estoy desvelando cosas que no he publicado y han desaparecido documentos de alguna época, mira, del 40 al 40, hay una cosa que no encuentro de Julio Palencia tampoco, otros del 70, digo, bueno, ¿qué está ocurriendo? Dice, pues no lo sé. Dice, pero vamos a preparar el homenaje. Estuvimos 2 meses colaborando de manera casi institucional porque la cosa empezó a tomar cierto vuelo. Digamos que ya no era yo solo, sino que La Vanguardia participaba en ello de manera pues sorda para que cuando se hiciese público pues estar en el homenaje y explicar todo lo que había sucedido, hasta que recibí una comunicación diciendo que se suspendía radicalmente cualquier colaboración porque eso iba a tomar otro camino y coincidió con la publicación del libro de En el nombre de Franco. Ahora, el 7 de octubre, he sido invitado a Madrid a hablar del holocausto por la comunidad judía de Madrid, no, porque es sociedad civil, digamos, pero vamos, por ningún estamento oficial. Yo creo que sigue habiendo un intento de desmemoria, ¿verdad?, de borrar la idea, es algo terrible. Y luego yo creo que son nacionalsocialistas, yo creo que son nazis. O sea, esto de neonazis y todo esto, esto ahora ya que me habéis dado cuerda, esto de nazis y fascistas, no, nazis, lo son. Y además hay una continuidad ideológica. Empezaron en el 34, llegaron por Barcelona, continuaron aquí, ganaron la guerra civil, se alentaron el golpe de Estado del 36, en el 50 estaban reunidos en Zaragoza, cambiaron su nomenclator, digamos, del 8-8 al HH, etcétera, y todo eso, lo siguen manteniendo y su vestimenta y estos que han entrado el otro día en Blanquerna, y he visto unos vídeos de Madrid que dan miedo yendo a la plaza de Génova, que no se transmiten por ninguna cadena de televisión, de saliendo gente vestida totalmente de correaje nazi, con los símbolos esvásticas y compañía, está lleno, y además están creciendo. Y no hablamos de ello, o sea, y nadie está hablando de ello, están creciendo. Y yo creo que están. Y luego hay los que yo llamo los camuflados, los que creen en ellos, es como los que creen en eso, y sin embargo todavía van de demócratas por la vida y deben estar en instituciones o lugares que deben ser los que cortan esta posibilidad pues, del homenaje a los héroes, ¿verdad? A los 4 embajadores que salvaron gente a riesgo de su vida en la Segunda Guerra Mundial, que tuvieron un comportamiento humano pues decente, ¿eh? Simplemente, ¿no? Y en eso estamos. Y por ahí vamos, Francesc Mar. Bueno, estupendo, muchas gracias. Cerramos aquí la mesa, la taula rodona, tanquem la taula rodona. M'he passat al castellà. Donant les gràcies a l'Enric Alpena, a l'Eduardo Martín, a l'Agustí Pons i al David Serrano i recordar-vos que a les 4 continua aquest simposi, la memòria col·lectiva als mitjans, amb la taula rodona, la memòria en l'audiovisual. Moltes gràcies.